troben 12 cadells recent nascuts tancats dins una caixa de cartró precintada a un descampat prop d'Alfarràs. Els animals encara tenien el cordó umbilical penjant. Dels 12, 2 eren morts per asfíxia. La resta van ser traslladats a Serós, a la protectora Amigos Peludos del Bajo Cinca, on estan rebent les atencions adequades per tal que es recuperin. Si algú els vol adoptar, contacteu amb la protectora. Això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus a les xarxes socials de La Veu de Lleida.